Benvinguts i benvingudes a l'Aula de Guitarra. Aquí explicarem en vídeos molt curtets tot allò que fem a la classe i que cal que ens en recordem i practiquem a casa. Així doncs, preparat, preparada, comencem! Molt bé, doncs ara ja estem a la guitarra, en aquest cas he agafat una guitarra acústica i bé, començarem a fer la menor. Recordeu, la menor és un acord que ha de sonar tris, val? I el farem bàsicament amb tres dits, amb el dit número 1, amb el dit número 2 i amb el dit número 3, no? Recordeu que les cordes van de menor a major, vale? La més petita, la més fineta és la 1, després la 2, la 3, la 4, la 5 i la 6. Doncs ficarem dit número 1 a la corda número 2, al traste número 1 i apretarem fort. Val? Després, dit número 2, sí, aquest d'aquí, el farem a la corda número 4 en el traste número 2, vale? 1, 2, doncs aquí fiquem el dit número 2. I per últim, el dit número 3 a la corda 3 en el traste 2, doncs dit 3, busquem 1, 2, 3, sí, fiquem el 3 en el traste 2. Si els fiquem tots a la vegada i apretem més o menys fort, vale? El que tindrem és l'acord de la menor. Si tot això ho pugéssim tindríem un mi que ho veurem en un altre vídeo. Però per començar, començarem amb l'acord de la menor. Recordeu, la, A o la amb una M, sí, que sona tris i que és el color lila.